L'hoquei Olot continua a la cerca dels primers punts de la temporada. Després d'haver sumat 3 derrotes en 3 partits a l'estrena a l'hoquei Lliga Plata, els de Jordi Garcia visiten aquest diumenge a les 12 del migdia el Barça, que porta una victòria, un empat i una derrota fins al moment. És un equip molt directe, és un equip que et crea moltes ocasions, que t'apreta moltíssim, que et fa... ell vol portar l'iniciativa del joc i et fa que realment et sigui complicat els temes de sortides de bola i coses d'aquestes. Agafar confiança, creure's al nivell que tenen, millorar l'efectivitat i minimitzar els errors són les principals claus per començar a anar cap amunt. El tècnic de l'hoquei Olot no li preocupa excessivament la classificació en aquests moments. Garcia creu que el seu equip pot guanyar perfectament a qualsevol equip i que la competició és i serà igualada. És una lliga que és molt igualada, que tenim, cada partit serà complicat, i, bueno, i amb totes les ganes del món de seguir, o sigui, portem 0 punts, tenim el primer set a 7 punts i la permanència 2. Després de 3 jornades, el Barça és l'equip més golejat de la competició.